Els 54 veïnats de Sant Moll de Dalt a Cala Ratjada fa dècades que viuen sense xarxa de clavegram ni d'aigües netes, amb els carrers sense asfaltar i sense enllumenat públic. Formats en una junta privada de compensació, recapten els dobbers i s'encarreguen de contractar l'empresa adjudicatària per d'aquí a 2 mesos iniciar la dotació bàsica de serveis. Alguns actuants estan decidits a vendre casa seva per no poder afrontar la despesa. En principi no n'estic d'acord. La casa nostra té tots els serveis i disposam del que hem de menester i ara fer una urbanització no me surt a compte. No me surt a compte que me taiguin la finca i que me facin parcel·lació. A Cap de Pere hi ha 4 urbanitzacions pendents de regularitzar la seva situació. Les altres 3 es farà per Junta de Cooperació. Calagat compta amb 180 parcel·les, Costa de Canyamel amb unes 850 i Sant Moll de Baix amb 200 més. L'Ajuntament passarà les quotes d'urbanització als residents i Hisenda recaptarà l'import per assegurar-se que cobraran. A cada propietari li surt entre 35 i 57.000 euros per solar. Els veïnats que hi viuen allà perquè se van donar llicències antigues se queixen de que ara he de pagar per viure ja on estic vivint. Però clar, la resta de veïnats que tenen solars urbans tenen el mateix dret que ell de viure allà. Per tant, això és el sistema. A l'hora de pagar sempre la gent li va malament pagar. Jo ho entenc perfectament. El consistori l'interessa dotar de serveis bàsics a aquestes urbanitzacions per poder tornar a donar-hi llicències d'obra nova. Al Departament Gavellí d'Urbanisme hi ha més de 40 projectes aturats per a 9 xalets a la Costa de Canyamel i uns 20 a Calagat i a Sant Moll.